Beer Fest a l'Ametlla de Merola. Una nova edició de la Festa de la Cervesa Artesana i la Gastronomia de Proximitat es va celebrar el passat 15 de maig a la colònia més viva dins el municipi de Porreig, l'Ametlla de Merola. El temps hi va acompanyar i fins i tot venia de gust amagar-se del sol. Per això l'organització ja va posar alguns tendals i ombrejadors. Hi van ser presents 6 marques de cervesa artesana i diversos establiments de begudes i alimentació amb les seves parades, com els elaboradors de formatges Cuirols i els d'embotits de Cal Feliu de Cal Marçal. Els carrers i places centrals de l'Ametlla es van convertir en una fira que ocupava tot: la plaça del Mercat, la plaça de l'Església, fins i tot les escales del final entre el carrer Ample i el carrer de Sant Jaume, que es van convertir en l'escenari que anomenaven Hidden. I és que amb l'arribada del bon temps venia molt de gust de fer un vermut i una cervesa o bé menjar alguna cosa amb un fons musical present a tot arreu. Efectivament, tant al matí com a la tarda hi va haver actuacions musicals i DJs que van omplir els carrers de sons. Entre altres, el grup Swing Engine, Mogambo Live, Ivet i Rai, Bupis Love, Chama i el Nano, la implicació dels ametllans va ser total i hi va haver l'actuació dels gegants i els nans centenaris de l'Ametlla de Merola. Cap al final del dia, l'organització estava molt satisfeta de la resposta, tant del públic com dels ametllans que havien acollit aquest festival a casa seva. Avui, una vegada més, el Beer Fest ha complert totes les expectatives, crec. Com tothom sap, el Beer Fest és una cosa que va néixer de l'Ajuntament per proposar-ho a una sèrie de gent voluntària i que treballen durant tot l'any per poder fer realitat el Beer Fest. Aquest any tornava a ser un repte. Un repte perquè ho fèiem pràcticament al menjador de casa de la gent, no? I el primer que vam copsar és que a l'Ametlla doncs, hi havia moltes ganes que hi vinguéssim. Ens han posat totes les facilitats del món, tota la gent ha col·laborat molt, s'ha sentit còmode, traient les cadires, vivint aquesta festa, doncs aquest dia de festa, que no és res més això, festa. Què ha passat? Que n'hi ha tantes ganes després de tanta pandèmia que avui hem pogut tornar realment a la normalitat, amb el bo, amb el sortir, amb els amics, amb la família, amb poder menjar, amb poder beure, amb poder xerrar, no? Ens hem pogut tornar a mirar la cara sense mascareta. Jo crec que ha sigut realment un dia de felicitat per tota la gent que ha vingut. I des de l'organització estem encantadíssims amb tota la gent que ha vingut, que s'ho ha passat bé, que ve a tastar una coseta i a veure una altra, a provar doncs una cervesa d'aquestes que normalment no troben en el mercat. Realment pensem que la feina es deu fer molt bé perquè tothom ho tingui apuntat al calendari, doncs això, doncs de sempre anar al Beer Fest.